Bon dia a tothom. Una mica la Dolors us expliqués com va començar tot això. Per casualitat, principalment, per coincidència, i perquè vaig acabar llegint un llibre del Vell, que entre el poc que havia vist i el que ell explicava, doncs hi havia una connexió. I aquí vaig decidir dedicar-me a investigar i ara és el meu hobby. El bàsquet, que m'agrada, però el hobby és aquell, pinta, llegir, però a mi em baixa. Llavors, ahir amb la pel·lícula que es van passar per sopar, va haver un moment que Jordi va fer un comentari que diu estamos en Matrix, no? Llavors, jo no tinc ganes de convèncer-vos de res, el que hauria és que penseu per vosaltres mateixos. Però aquí prendrem una píldora vermella, que és la que fa sortir de la madriguera al Nemo. Per què? Perquè teòricament tot el que veureu no hauria d'existir. No hauria d'existir. La història oficial espanyola a la castellana té una llegenda que diu que per Castilla y por León no el mundo y Colón. I tot el que no sigui ni Castilla ni León no hauria d'existir. Vol dir que tot el que veureu és una mica com Matrix. Altra realitat que existeix, i tant que existeix. El que passa és que per X motius, no sé quins, jo penso que internet ha tingut molt a veure, doncs tot això o estava ocultat, o ningú s'havia preocupat de buscar-ho, o simplement deia que eren espanyols de forma genèrica. Llavors, jo dic, com hi ha moltes imatges i no tenim massa temps, quant temps tinc? Una hora i mitja. Justets. També us diré que qualsevol pregunta que tingueu la feu sobre la marxa. Ho dic perquè... Sí, perquè ho dic perquè al final ho deia un col·loqui, unes preguntes, el que sigui, que no ens quedéssim sense temps. Miraré de no donar res per entès, perquè entenc que hi ha gent que podria estar basada una mica tot això i hi ha persones que no, però la idea quina vindria a ser? Que hi ha una sèrie de documentació que està en els museus d'arreu del món, que han fet persones de diferents nacionalitats, ni castellanes ni catalanes, que són contemporànies a l'època en què van haver els fets de la descoberta, de la conquesta i de l'exploració d'Amèrica, i que mostra la presència catalana en tots aquests fets. No sols la mostra, sinó que, sobretot durant el segle XVI, són els principals actors en tota aquesta gesta o aventura o biblioteca. Ens passarem les 3 primeres pàgines. Això de text. Llavors, el primer que us vull ensenyar, després ho veurem amb exemples, és que nosaltres tenim entesa la bandera catalana com una bandera de 4 pals, i ja està, tampoc li donem masses voltes. Llavors, però històricament la bandera catalana havia tingut una gran variabilitat. Per exemple, el primer cas que tenim de groc i vermell, fins a l'any 1860 era la bandera d'Andorra. Com que era la bandera dels estats pontificis o dels estats papals, era aquella bandera. I tenim diversos formats que poden anar en vertical, en horitzontal, en diagonal dreta, diagonal esquerra, i el número de línies és... Mentre haguessin pals grocs i vermells, en l'època es considerava que eren senyals heràldics catalans. Després parlarem, si voleu, de l'escut reial, que hi ha tot un problema més establert, però en el que refereix a senyeres i banderes, quan es veia això a l'època, tothom tenia clar què era. I no sols tenia clar què era, sinó que no podia ser una altra cosa. No era ni la bandera castellana, ni la de Gènova, ni la de qualsevol altra nació, ni la francesa, ni l'anglesa, ni els escocesos, només eren els catalans. Llavors, és el segon senyal heràldic documentat més antic d'Europa, del 1150, i una mica us explico que pot anar en totes direccions i el número de pals o de barres és variable. Perdona, el primer quin és? Què vols dir el primer? El primer és... Andorra. No, per exemple, Andorra ara també té el color blau perquè va incorporar els francesos. Però de tota la vida havia sigut aquest. No, vol dir del segon heràldic d'Europa? Quin és el primer? El primer és un senyal occità que té fons daurat i no sé com es diu tècnicament això, però fa dos punxes vermelles. I és d'un cavaller o d'un noble. Proper a xerrar la puta per tot allò. Mira. Llavors els exemples. Aquí tenim el 1282, a les vespres sicilianes,
doncs, els catalans arriben a Sicília i fixeu-vos les banderes. 4 pals, no sé si aquí n'hi ha 7 o 8 per banda, banderes d'una punta, de 2 puntes, els escuts en tenen 3, aquest és el rei, és variable, no hi ha un número fixe de pals. Són els colors i l'ensenya dels catalans. Tenim Jaume II amb les càntiques de Santa Maria, amb 2 pals a tota la seva vestimenta, i aquí al darrere hi ha uns cavallers que en tenen 3. Passa bé. Aquest, per situar-vos, això és la costa de Turquia, això seria la península grega, i a Tessalònica, fixeu-vos que és del 1321 i ja havien arribat els almogàvers, doncs tenim una bandera catalana combinada amb el senyal de Bizanci, de l'Imperi d'Orient. La bandera catalana combina amb molts altres senyals. Combina mitges llunes, combina creus com la de Sant Jordi de Barcelona, pot combinar amb molts altres senyals. Per exemple, aquest és el llibre d'ordinacions i ceremonials. Fixeu-vos que la princesa que es casarà amb el rei de Castella va amb un vestit barrat, el cavaller porta un escut de 3 pals i porta una bandera amb un sol pal. Veieu que no perd la seva significància pel fet que en tingui un 3, 4 o 5. Tothom té clar què és això. Aquest és un fragment d'un mapa del 1421 i podem observar aquí com un palier el té d'un pal, combinat amb això té una altra explicació, 4 pals, 3 pals, un altre fragment, aquí tenim Nàpols amb 4 pals i Barcelona i València amb 3. Això és un regal que es fan, que reben els senyors de Banes, i els regalen un cofre que està forrat tot el cofre en si amb tota una sèrie de dibuixos i un dels costats n'hi ha un altre que no es veu tan clar, no es veu tan clar, m'ha agradar més aquest, doncs veiem un cavaller amb uns senyors heràldics que s'anomenen els catalans. Però és que quan te'n vas a la descripció, ells mateixos diuen que aquest objecte únic que va venir de les regions de Catalunya o Aragó. O sigui, algun senyor, o d'un rei o algú d'Aragó, de Catalunya, els hi va fer uns regals a aquests senyors de casament i era un cofre. Aquí tenim una altra vegada el senyal. I aquí sí una mica tenim el que tots coneixem. Diguem que en el segle XIX, amb la Renaixença, es mira de fixar una bandera catalana, o estandarditzar una bandera catalana, sobretot, entre altres qüestions també, per diferenciar-la de l'espanyola, perquè l'espanyola en aquest moment ja existia, ara pot bé, i era el que sabem ara per mi groc per mi. Llavors, on està documentada o on jo tinc documentat físicament, gràficament, el senyal heràldic català? Doncs arreu del món, pràcticament. Evidentment, a tot el llarg de la Mediterrània, Aragó, Catalunya, Castella, Còrsega, Granada, Mallorca, Múrcia, Nàpols, Sardenya, Sicília, Tunísia, València, els territoris occitans, a Provença, mira, aquest és el que hem vist abans, la ciutat de Tessalònica, a Grècia, a Turquia, a Malta, a Xipre, a l'actual Líbia i a l'actual Algèria. A l'Àfrica, a l'arxipèlag Canari, al Marroc, a Ghana, al Castell de la Mina, a Guinea Equatorial, i a Amèrica del Nord i del Sud, Groenlàndia, Canadà, Estats Units, no els direm tots, però és que està tot arreu. És a tot arreu i ja no en veurem així. També el continent asiàtic i oceànic, per dir-ho d'alguna manera, que és l'arxipèlag filipí i Nova Guinea, i altres llocs com Suècia i Estònia. Suècia és molt curiós, perquè ja en tinc 4 o 5 de mapes on surt la senyora catalana. No es posa Groenlàndia? Sí. Sí, mira. Sí. Què us estava dient? Suècia. És molt curiós perquè, Rússia. com diguem, durant el Habsburg, Carles I era senyor també dels territoris de la Suècia, doncs marcaven aquells territoris amb el senyal heràldic de Carles I, però li fotien una bandera catalana. I a Rússia també. Ja? A Rússia. A Rússia també, no? A Rússia? Bueno, a Rússia també, tinc exemples. Llavors, això que veieu aquí, evidentment els he dibuixat jo, es troba present en el continent americà. Ara ens inscriurem una mica al continent americà.
Tots aquests senyals, amb ratlles, sense el color groc em dirà, home, això no és català, no? És català. Ja veurem els exemples i com ho podem contrastar. Quarterats que tenen el senyal català i que no es pinten, o que es pinten en vermell, o que es deixen en blanc, o que són transparents. Això està present a Amèrica. Combinant amb altres senyals heràldics, amb castells, amb àligues imperials, amb lleons, amb flors de lis, amb la creu de Sant Andreu, amb senyals portuguesos en el moment que Portugal també forma part de la corona hispànica. Senyals heràldics catalano-aragonesos, això dona per una altra xerrada, però clar, quan nosaltres veiem un lleó diem Reino de León. Per això ho tenim aquí el cap ficat, no? Com teníem fa 10 anys, que els catalans no havíem sortit d'aquí. Doncs no ve el cas, però per resumir-ho molt, el lleó passa amb preponderància davant del castell quan el lleó mira al costat contrari d'on vol mirar, quan el lleó canvia de color, quan el lleó ja no du la corona, quan el lleó ja no treu la llengua, és linguat. I no se'ls passa, que després ho veurem amb les banderes, sinó també amb els escuts, que els escuts no se'ls pot donar la volta, que veig que els germans que la bandera ara bufa cap aquí al vent, ja està bé. Bufa cap allà, està malament. Ja tens un catxó. Bueno, doncs amb els escuts també passa. Els escuts no se'ls fan la volta. Ningú podrà negar que el lleó és un senyal heràldic que representa moltes regions i països d'Europa. Llavors, no sempre representa el regne de Lleó. I en aquest cas, jo dic jo, que no representa el regne de Lleó. Donaria per 2 hores més, però no m'haureu de creure. Que la segunda gris, a la batalla de Lepanto, les tropes, està documentat que les tropes, els vaixells portaven el lleó, i jo te la crec. I Ferran el Catòlic era el rei de Jerusalem. És el símbol... Si voleu entrem aquí, però això no era res. Llavors, els castellans evidentment també tenien els seus senyals i els tenen combinats amb lleons de lleó, sols, fixeu-vos que no apareix el lleó, ells posen un castell, passen de león però bastant. Però bueno, amb lleons que no són seus, hi ha 2 lleons mirant-se, un pot ser el león, però l'altre us dic jo que no. Quina absurditat, no? Tenim lleons blaus, fons grocs, diguem, enfosquits, on molts cops es veu el que hi ha sota, amb senyals heràldics catalans, senyals heràldics catalans repintats, amb diverses formes i maneres, també repinten, que pareix que no s'ha pogut fer millor, les columnes d'Hèrcules, i evidentment també combinen la interior. Senyals heràldics portuguesos, tot això està present en Amèrica, tal com veieu. Francesos, britànics, germànics, evidentment senyals heràldics otomans, més ple, de l'imperi otomà, també hi anava. Llavors, diguem aquí una mica, comencem a veure el que jo us vull explicar. Hi ha tota una sèrie d'iconografia on surten banderes ratllades, que ja no són grogues, vermelles o grogues i blanques, sinó que és multicolor, els pinten de tots els colors possibles. Doncs nosaltres sabem que això heràldicament no representa res, ni a ningú. Home, vosaltres em podeu dir, la bandera de Bretanya és semblant a aquesta, a partir d'una època. Però què és això? Tot això què és? Tots aquests colorets. I a canvi, els senyals heràldics de l'època, que més o menys tothom reconeixia, o diguem que tothom reconeixia, França, Castella, els estats papals, Gènova, Venècia, Portugal, l'imperi germànic, els anglesos, Catalunya i l'imperi otomà, amb totes les seves variants, que aquests són els senyals heràldics coneguts per tothom. Tant és així que les lleis de l'heràldica, fins i tot de la vexil·lologia, diuen que en tota bandera ha d'haver un color or o groc, plata o blanc, combinant amb un d'aquests. Si tirem enrere,
Aquest ja no és correcte. Tot és daurat. En què combina això? En res. En canvi, hem de dir, aquests tenen blanc, tenen daurat, passa ros. Però trobem banderes d'aquest estil. Banderes que ja ni compleixen les lleis de la lexicologia. O sigui, un tio, quan feia un mapa, hi havia un derroter, hi havia unes flors, unes roses dels vents, hi havia una cartografia, una matemàtica, no sé què, però clar, quan dibuixava una bandera, escolta, mira, és que només se'm queda el color gris i posa. Home, no. Eren regals de luxe, eren objectes de luxe, de gent fixa, que hi posaven allà. I trobem altres coses tan curioses, com àguiles imperials, com aquesta verda, aquesta que ben bé no se sap, grisos, pintats ofuscats que s'entreveu a sota, pals d'un color cap a l'altre, tot això es troba present amb la iconografia del segle XVI. Va, anem d'anar a la segona. Què té? Ara veurem exemples reals de tot això que us estava explicant. I començarem, heu de pensar que aquesta iconografia està amb els mapes, evidentment hi ha molts de mapes, però també està amb els gravats de l'època, amb els llibres de l'època, amb els còdecs, i porten banderes, i veureu que ara ens centrarem en els mapes, però tenien d'altres exemples. Doncs això és la carta del Cantino, i a la zona de Venezuela i de Colòmbia, al Carib, tenim 4 banderes, amb els pals catalans i uns iols. Ara anirem veient exemples. El 1519, una carta de Kuzman, se li diu de Kuzman perquè aquest senyor, gràcies a Déu, abans de la guerra se li van fer uns encàrrecs, va copiar una sèrie de mapes, després durant la Guerra Mundial es van cremar, es van perdre i va acabar la còpia. Per fer unes còpies heretades. Doncs tenim castells amb banderes catalanes i una bandera catalana, una mitja lluna otomana. Però fixeu-vos que els catalans, territoris possiblement compartits i no compartits. Van arribar els otomans, aquí? Què? Van arribar els otomans? Sí. Amèrica? Sí, tant. És el mapa de Magallanes, el tribuït de Magallanes. Arreu d'Amèrica, van arribar els otomans. Posaven un assentament Sí, comercial i tot, el que passa que amb la batalla de Lepant, que és una altra xerrada, se'ls va tallar la sortida de l'Atlàntic, el Mediterrani, llavors com la costa portuguesa africana no era pràctica i a més la donaven els portuguesos, mica en mica van anar caient i van desaparèixer. Els otomans no tenien cap bula papal que sigui que vosaltres no hi aneu. La bula, plantejarem perquè no la van anar, eren navegants, bons navegants, amb una armada força grossa, amb instruments, tenien tot. Feien mapes també. I quan arriben les notícies que s'ha descobert un nou món, això és un best-seller. Els otomans no sabien res. I era, això és una prova evident. Per què posa Tieles de Castella? El 1519. Doncs no et sabia dir. Antilles de Castella. Antilles. Les Antilles, no? Bueno, les illes. Antilles. Bueno, ara podem passar un moment, si ens sobren 10 minuts, parlarem del senyal heràldic d'Amèrica. Perquè això és una cosa bastant divertida. Però bueno, diguem que l'important és que això són senyals de posició i indiquen de qui són aquests territoris. I no hi ha... Si ens trobéssim això en un mapa del Mediterrani, a Mallorca, a València, ningú dubtaria, no? Però si ens trobem a Amèrica, per què hem de dubtar? Si moltes vegades els mapes els fan els mateixos. Perdona, i allà a la bandera aquella catalana de l'esquerra, que hi ha com 3 coses negres, no sé si tens... Això? Sí. No, això és un castell, És un castell? Ah, val. Un castell. Perquè els altres castells són diferents, no? Sí, però jo ho interpreto com més les ganes que té el dibuixant de fer, perquè a vegades s'hi dedica més i menys, però evidentment són castells.
Això és més curt aquí, el que seria les torres, aquí he fet les torres més llargs, i fa dos pals horitzontals que vindria a ser, diguem, la base, i tira milles. Bueno, aquí tenim un mapa on el senyal heràldic català combina amb el castellà i amb l'àguila imperial dels Habsburg, de Carles I. Un altre, mira, banderes catalanes, a Venezuela, a Panamà, a Yucatán, a Amèrica, al Labrador. Aquest em sembla, aquí el que ens interessa, diguem, seria aquesta part d'aquí. Em sembla que hi ha una, si la passes, hi ha una ampliació. És claríssim, no? Llavors combinant amb... Això és un senyal heràldic català, el lleó, no ho he dit, però és català, 100%. Això perfectament podria ser Catalunya i Aragó, o corona catalana-aragonesa. De fet, és un senyal heràldic que s'incorpora quan Ferran d'Aragó es casa amb Isabel de Castella. El de Castella té un lleó i un castell, però ell incorpora el seu propi lleó. Vol dir que aquí està marcant possessions exclusivament catalanes, que no vol dir que els castellans no hi fossin, però diguem no negarem, però com ells ens neguen, nosaltres no ho farem. Aquest és un altre, només es conserva mig mapa, veiem arreu d'Amèrica, això és portuguès, arreu d'Amèrica veiem senyals heràldics de castells amb un, de barris amb un que porta castells. Els altres no es veu o estan vermells directament. Quan comprem l'imatge algun dia ho podem fer. Només senyals heràldics catalans, un altre portuguès, aquest no té definició, algun dia el comprarem també. Aquest m'agrada molt, aquest exemple, perquè tenim un territori, fixeu-vos que ja estem avançant amb el temps. No, està bé. Sí, però diguem això és Colòmbia, Venezuela, aquí tiraria cap a Panamà, Iraq, i tenim un senyal heràldic on hi ha un castell en exclusiva, o sigui, teòricament, un territori o un lloc on els castellans hi són presents de forma exclusiva, d'això és nostre. Tenim un territori on no hi ha el castell, però ja us he explicat abans, l'ocasió de fer o de fer, això és un senyal heràldic català on diu això és dels catalans aragonesos. I després tenim un escut reial on combina els senyals heràldics catalans amb el castell i després molt marcadament hi fica el lleó. Si fos el lleó de León, seria absurd que li donés més preponderància que el castell, oi? I per anar rumiant sobre aquest tema. És el rei, el rei. Digue'm? El rei, és el rei. Això és un escut reial perquè porta una corona. Al Brasil. Aquí us explico, també dona per un altre tema, és el senyal heràldic francès combinat amb mitjajunes, perquè el Mediterrani eren aliats i Amèrica també. Al Mediterrani els francesos volen carregar, diguem, els espanyols, genèricament, els catalans, lluiten contra ells. S'alien amb els otomans, i a Amèrica veieu que tenien classes compartides també, i un senyal heràldic portuguès. Més del mateix, diguem, després el Riu de la Plata, senyals heràldics. Espera, perdó, un moment. El micro... Hola? Doncs tenim una... Aquest atles té 56 planes. L'altre dia em vaig trobar 4, perquè no les veia totes per internet, perquè t'ensenyo el que t'ensenyen, el que passa és que no té qualitat i no l'he portat. Amb uns senyals heràldics catalans sols, molt més impressionants que aquest. Aquests estan combinats. El Diego Homen deixa un mapa, diguem, sense colorejar i pinta a costat i costat de Mèxic dos senyals. Veieu que el número de pals és... ja se sobreentén, és el que us comentava abans. Aquest és un anònim del 1550. Això són mitges llunes, però això són, quan tinguem en detall, són lleons amb pals catalans. 3/4 del mateix. Fixeu-vos, tota l'Amèrica del Nord, l'Amèrica del Sud. És colònia. Aquí fixeu-vos que encara està viu, Carles I encara és viu. Perquè, diguem, quan comença Felip, primer comença a haver un canvi, igual que aquí.
Amèrica també hi ha un canvi, però inicialment, si la tecnologia, els que hi van i els contractes i tots són catalans, doncs és lògic que estiguin presents allà. Segons aquest plànol, davant dels anglesos que van arribar a Virgínia, d'allò, les colònies americanes van arribar abans catalans, no? Segons aquest plànol, Les colònies independitzades eren de Catalunya. No, aquest plànol és del 1550. I teòricament és una fotografia del 1550 d'un portuguès que diu que aquests territoris són d'aquests. Fa un 200 anys. I eren els anglesos? No. No. Si agaféssim el mapa del Juan de la Cosa, teòricament hi ha 5 banderes angleses pintades, que és com va anar al Cabot. Sí que hi ha els anglesos, el que van fer després una bula que els van treure fora. Els anglesos devien estar contents. Anem a Amèrica i ara fan una bula i nosaltres fora, i juguen els portuguesos. I per això els portuguesos veurem a la part del Labrador, que són eren ells, banderes portugueses, perquè quan fa la divisió del món, això és per Portugal, els anglesos fora. Que és curiós que és la mateixa de Catalunya a allà. Sí. I la de Portugal. A la península únicament n'hi ha 2 senyors. La nostra era molt. Sí, aquí em sembla que hi ha un castell, no us voldria enganyar. Però és important que veieu que en l'ordre en què apareixen, això no és trivial, no és gens trivial. A l'actual escut d'Espanya primer surt el castell, després el lleó, després la catalana, després Navarra i al centre, evidentment, les flors de lis dels Borbons. Però que et surti primer la catalana no és gens trivial. Han de fer un ordre, aquí posen en ordre l'importància. Això és el que us comentava abans, i aquí veieu que aquí hi devia haver alguna cosa, ho han pintat de blau, poder perquè m'interessava. Això és el Carib, i això és la continuació ja de la península de Catalunya. Després el mateix, Brasil, la zona de Brasil i la zona del Riu de la Plata. Perdona. Aquí les barris són invertides. Sí, estan a l'altre costat. Però clar, això, quan ho amplies en detall, està daurat, està llis, no hi ha res. Llavors, què és això? No sé, l'únic que puc dir és que hi ha un senyal en català. T'ha tornat a pagar? Sí, no, tot i com un agafi l'estat. Agafi l'altre. I és zero, però... No, però tot Això pagarà. del 2008, Vale, ara, se sent, ara? Ara se sent? Encara no l'han pujat, aquest. Ha de canviar de micro. No, ja. Sí. Allunya'l. Allunya-te'l una mica. Ara bé. Sí, aquest que em pots allunyar. Lluny, posa-te'l lluny, Sí? aquest. Sí. Vale, vinga. Tira. Del mateix autor hi ha una àguila imperial repintada. Això és l'imperi català de Carles I. Això és l'imperi català de Carles I. Ja no és que combini amb... No, és que l'àguila imperial del rei, pam! Bandera catalana, en aquest cas de Blaugrana. Més eixemples, fixeu-vos a la dreta hi ha una de Tomana i aquí una de catalana, que és la part del Labrador que cap al dalt. Sí. A l'Altre Luís, fixeu-vos tota la zona del Labrador cap a baix, tenim portuguesa, otomana i catalanes. És que és claríssim, o sigui, tota la costa americana. La costa de Sud-amèrica, la part septentrional, de Centroamèrica i, fixeu-vos, com fan municipals, també això no és un dia, és Catalunya. I tota la zona de Sud-amèrica amb l'estret de Magallanes. A l'esquerra, possessions exclusivament catalanes, l'únic que apareix castell són aquestes i aquesta és que no es veu, no hi ha res daurat, és un llis. No, volia dir-vos que aquí dalt veieu les portugueses que hi ha just de dalt, són portugueses. A mi aquest és el La tierra de què? Sota de l'estret de Magallanes. Tierra de Fuego. No, Terra de Fuego no podia posar. Tierra de... Hauria de deixar-ho.
amb l'ordinador... No, només hi ha un que digui Xàtiva. Terra davant... Jo si voleu ara us ho miro perquè ho tinc detall. Bonita. Amb la banda de sud, Arales... Això és la terra socialista. A mi aquests són els mapes que més m'agrada. Podeu observar, diguem, tota la costa de Perú, Colòmbia, Centroamèrica, no està detallat el Carib, llavors hi ha una sèrie de ciutats, de fortificacions amb una bandera ratllada. Si passes la següent, tenim identificats que és un mapa escrit en castellà, que són la Ciutat de León, Granada, Panamá, Natal, Buenaventura, Bogotá, Quito, Guayaquil, Piura, Trujillo, i tots van amb senyeres catalanes, tots, del 1565. I els castells. Si passes, tenim la fundació, he ficat uns números abans, de tots aquests jocs. Ni un és després de la mort de Carles I. Tots són anteriors. Per això té molt de sentit que surti una àguila imperial ratllada, que és l'imperi català de Carles I. Si tirem enrere, tornem a veure, i fins i tot aquest d'aquí, que ara ho veurem ampliar, és una àguila de 2 caps ratllada. Clar, és que això són faves comptades. Això existeix, això està a la llibreria del Congrés dels Estats Units. I té un número d'identificació, i pots entrar per internet i mirar-lo, i te'l fas gran, i te'l fas petit. Això no hauria d'existir. Això sí que és màgic. És prendre la pastilla i dius, estic enxufat per tot arreu, què passa? No pot existir això. No estic d'espanyol, l'espanyol li ensenyes això, no estic d'espanyol i que et dirà tot. Bueno, el problema és que quan la resta del món veu això, o sigui, jo divulgo, però no aniré a predicar el cristianisme amb plena peregrinació de la Meca, allà al mig. Ho entens? És perdre el temps. Perquè cadascú pot creure el que vulgui, fins i tot els castellans es poden creure el que vulgui, cadascú cregui el que vulgui. I, evidentment, jo interpreto que això no és castellà. No costa gaire d'interpretar, és bastant clar. No, jo ho interpreto així. Que vosaltres teniu una altra interpretació, fantàstic. Els castellans diuen que és la bandera d'Espanya, ja està. Bueno, sí, ja és el que es deia, la resta del món, què dirà? Los espanyoles, ja està, ara tots som espanyols. Tots som espanyols. Nosaltres sabem que no ho és, però ells diuen que ho és. Bueno, però aquí està la trampa dialèctica. La trampa dialèctica és aquesta. Quan interessa, som castellans, quan no interessa, som espanyols. I poden demanar la història de Castilla o d'Espanya, segons els convingui. Jo sempre poso un exemple curiós, no? Perquè si jo us dic que els americans van ser els primers en arribar a la Lluna, tots estarem d'acord. Per parlar de falsificacions, que era un estudi, perquè ja surt la bandera dels Estats Units. Ningú tindrà dubte que foren els americans els primers en la Lluna. Si jo us dic que Hugo Chávez, quan era petit, al seu país, Venezuela, van ser els primers en anar a la Lluna, és una mica... No, oi que no? No. Podria ser, però no. I si jo us pregunto, Hugo Chávez i els seus companys d'aquell país de Venezuela són americans? Sí que són americans. Són tots europeus els que estem aquí? Sí, el que passa que el nostre país és Catalunya, que són europeus, no? Jo puc explicar la història d'Amèrica, los europeos fueron, i ja està, encertada. No fallo. Puc explicar la història de la Lluna, los americanos. El que passa és que els americanos, els Estats Units d'Amèrica, s'han apropiat d'aquest terme. Se l'han apropiat. Llavors, els americanos, tothom sap que estan parlant, però són tan americanos, i encara us diré més, dins de 300 anys, quan l'imperi yanqui s'extengui per tot el costat de l'Atlàntic de l'altre costat, quedaran 2 o 3 països, a Venezuela, a les escoles diran, porque nosotros, los americanos, descubrimos América. I és veritat, en el context de dins de 300 anys, però en el context de l'època no. Doncs aquí estem igual. Ja estem en un altre context que no és el de l'època. Hispània és un concepte geogràfic, com pot ser Europa o pot ser... Ara és un concepte polític que ens engloba. Mira. Per què no hi ha cap nom català? Inicia, León, No, m'encanta, és que m'encanta que no hi sigui.
És que més a favor, Però Porto Alegre això, tots els mapes els encarrega 200 anys més tard. sí, 200 anys. tots els mapes els encarrega algú. No és un senyor que li agrada fer mapes i va fer, com que pinta quadres i va fa un paisatge, algú s'encarrega. Aquest senyor anònim, que no sabem qui és, posa tots els textos en castellà, tots sense excepció, però hi fica la bandera catalana. Si ahir estàvem parlant que es tradueixen tots els llibres del segle XVI, digue'm. Jo sempre he pensat que viure, aquest viure d'aquí, podria ser un viure, o aquest viure d'aquí, que en alguns cops apareixen bé, podria ser un viure, i sabem que per aquí a la vora també, entre Pals i Begur i llocs que hi ha un viure. Igual que Cusco apareix alguns cops com Cosco i s'atribueix a un fundador qui edita la lletra d'en Colom, un Cosco o Cusco, alguna d'aquestes ciutats pot haver estat castellanitzada en un origen, no? Tu has fet això de mirar aquests noms així en diversos... No, perquè de la majoria de mapes, encara que estiguin en detalls, amb prou feines es veu què hi diu. Això és una excepció, Aquest mapa pesa vora 300 megas. Llavors pots anar ampliant, i al final veus clarament el nom. Hi ha el cas de Marata, que apareix en alguns mapes d'Amèrica, cosa que em va trucar una mossa de Marata dient: escolta, la gent de Marata pot haver anat a Amèrica? Dic, ni idea. Per què m'ho dius? Dius, perquè jo tinc un mapa on apareix Marata. I mires el mapa i efectivament apareix Marata. I en el mapa següent, de 20 o 30 anys després, ja es diu Santa Marta. O sigui, en alguns d'aquests casos, que on hi ha banderes catalanes, no necessàriament el nom original hauria d'haver estat castellà, no? Segur. Tu això també ho contemples? Sí, però no ho tinc estudiat, això. No ho tinc estudiat. Bogotà? És que si fem jocs, hosti, ara se m'acudeix Begudà. Bé, si algú d'aquí li agrada aquest joc, que hi pot mirar la toponímia antiga, també estaria bé. Canvien el text, però per què no canvien el signe? Doncs això és el que m'agrada d'aquest mapa. Encara que s'escriu en castellà, posa el senyor Heraldi català. Perquè és el que se sent en seu d'ell també. No, perquè el d'aquí és això. Això són senyals de possessió. D'aquí són aquestes ciutats. Encara que estiguin escrits en castellà. I una pregunta. Tenint en compte que tot això en teoria eren possessions catalanes, llavors també m'imagino que els catalans devien fer mapes de tot això, perquè és com ho controlaven. Sí, però és que la majoria de mapes que esteu veient estan tots a l'estranger. Aquí van haver unes lleis de censura i de destrucció de documentació. Jordi això ho he explicat diverses vegades, que a partir del 56, el 58, el 59, el 61, el tema de la censura es va complicant i al final volem requisar tot el que tingui a veure amb el descobriment d'Amèrica. Em sembla que sota pena de mort, primer és que et confisquem els béns i després és que et pelem. I qualsevol llibre que tingui a veure amb Amèrica que veiem amb els ports dels vaixells que arriben i surten, requiseu-lo. O sigui que, clar, aquí. Carles V no vol que es cremin els mapes perquè no vol que pugui la gent... Carles V... O els del Pacífic. El Pacífic sí, no es queda... Felip I és el que fa... Hi ha l'obra de Carles V. Però i a banda d'aquests mapes que apareguin les banderes, allà en aquestes ciutats hi ha d'haver-hi alguna documentació que també... Segur, jo me'n recordo un simposi fa 3 o 4 anys, que ara no me'n recordo com se deia aquella persona, que ens va fer un estudi de paraules catalanes que estaven utilitzant-se avui en dia, exclusivament catalanes, arreu dels països sud-americans. Si no hi ha un moni de toponímia, jo si a Ull són 300-400 noms catalans a tota Amèrica, sobretot. Per exemple, ara que ve el cap, però no és la boca d'això, la majoria de països sud-americans diuen di lunes, di martes, di miércoles, di jueves, di viernes. I vull dir, i ara que deies lo de Marata... Llavors el di lunes és un dilluns, no és di, què digo? No, dilluns, di martes, di miércoles... Ara que Jordi ha dit lo de Marata, recordo haver vist a Nord-Amèrica, al costat del que és Califòrnia, un riu, dos d'allò, i fica granota. Sí, no, i amb el... I al costat Calicues, del qual Califòrnia... I a l'Atlas que va fer el Cardona, de les costes quan l'envien a fer una expedició,
Doncs a la costa de Califòrnia hi ha 4 rius que van perpendiculars al mar i fan 4 barres i els nomenen 4 barres. Clar, castellà no posaria 4 barres, diria el riu A, B, C i D. Però un català, quan veu allò, diu, mira, 4 barres. I es queda tranquil, i a més posa el tema, les 4 barres, i des dels 4 rius que entren al... A Cuzco, està allà al Perú, vaig apuntar només 5 paraules, ruda, que és de l'herba, ruda, botica, que eren les botigues, botica, flaçada, la flaçada, flaçades, aforado, un forat era forado, i llavors ho fa facistol, o faristol. I això és, vaig apuntar 5 perquè hi havia moltíssimes més. La naranja amarga taronja. Exacte. Hi ha molts camps a estudiar, clar, jo em centro en això i hi ha moltes coses que les confio perquè li vaig donant voltes sobre el mateix, però... Abans de tirar endavant Granada, també hem estat fa molt de temps que pensem des de les capitulacions, aquí perquè surt Granada, que pensàvem que podia ser la Granada també. A Catalunya també existeix la Granada. I a més, ara estem sabent que la conquesta de Granada va ser una conquesta catalana i la que el van convertir en un regne independent i van posar un Cardona de virrei. Però que podia ser perfectament Granada com a conquesta catalana. I tot això de León podria ser León o no, o podria ser Lleó. Lleó o Lió, que era una ciutat occitana. Perquè també sabem que els occitans, a través de Catalunya, van passar a Amèrica. De fet, el nom de la ciutat de Lleó no ve de León, sinó ve de la Legio. Allà no hi havia legiones, això ho heu escoltat, doncs tenen la Legio, i de la Legio Lleó, que no té res a veure una cosa amb l'altra. La patrona de Lima, del Perú, és la de la Mercè, i és la patrona de les 4 barres aquí. Ara veurem la ciutat de Quito, abandonada amb la bandera catalana. La Mercè és la patrona de les forces olímpiques de l'exèrcit d'Equador, de Perú i d'Argentina. Aquí hi ha les ampliacions del curs de llevant, mireu Quito. I l'Àguila Imperial Reial. Buenaventura, Granada, León... Aquest no es veu massa bé, s'hauria de comprar, és del Nicolás Desliens, arreu d'Amèrica, i posa són lleons, us ho dic jo, que ho haureu de creure, amb pals catalans. Aquest és que és claríssim, és molt maca aquesta. Està allà, si tens un moment enrere, hi ha un escut i una bandera otomana, encara. En aquell punt concret hi havia un fort, un fortí o alguna cosa, o interpretava l'autor que encara hi era. I fixeu-vos que 1570, ja Carles no hi és, i o es repiten els mapes o els territoris comencen a canviar de titularitat. Si es crea el Consejo de las Indias, com es va començar a comentar el 1558, i s'agreguen Nàpols i Sicília de la corona catalana, també podien començar a segregar certs territoris. Llavors, què és el que fan? Repinten. O intenten amagar. Aquesta Teixeira em permet que pregunti, perquè ho hem demanat, jo no ho sé, per què a la península només hi ha la bandera portuguesa? Perquè el va fer un portuguès, Creus que només és per això? Però fixeu-vos que Europa no té massa espai per no ficar coses. Si posats a ficar, i aquest senyor diu, li poso la portuguesa, amb el pal que vas carregar aquí a Lisboa i tira milles. És que una bandera d'aquestes ocupa tota la península ibèrica, pràcticament. No hi ha massa espai. Aquest és el que coneixeu, el feliç amb el pòster. Tires un moment enrere. Groenlàndia, que parlàvem abans, i això ja és Rússia. I Rússia has conjecturat per què hi apareix aquest... La veritat és que no. Aquesta és la bandera espanyola, Castella i Aragó, de la península ibèrica, perquè França no ho era. Per tant, aquesta pregunta que ha fet el Pere, aquesta és la resposta, el que passa que està pintat. Discrepo. Discrepo? Sí, 100%. És una bandera francesa 100%.
I fan les barres que fan, hi ha un... No hi ha cap barra aquí. No? No hi ha barres? És una creu, blau, blau, vermell, vermell. És una bandera francesa. Tinc una presentació aquí on tinc recopilades totes les banderes que està més ampliat, però... I de catalana no té res. Aquest és el mateix, aquest és molt maco perquè el còpia de l'anterior, de fet fica els escuts al mateix lloc, i és una còpia del mapa del Teixeira que hem vist abans, posterior. 2 anys després, surt aquest francès i creu, ell fa un atles, surt al Mediterrani, no sé què, però diguem la part americana, fixeu-vos, al mateix lloc, a Rússia, fins i tot em posa una més a dalt, però l'efecte és el mateix, veus la creu? Sí. Allà estava pintada i la fica en blanc. Però és el mateix, 3/4 hores, portuguès, el mateix, amb la mateixa disposició. I Groenlàndia per què estaria en l'àmbit català? Groenlàndia és portuguès, Sí, això no és portuguès. Això és Terra Nova, és la part de... Però l'anterior mapa era Terra Nova, Home, està clar que sí. No, perquè el Maria de Tordesillas ve per aquí i aquesta part és nostra. Després la queden els holandesos. És només per qüestió de... De la línia de No es deia que Coloma ni havia anat a Groenlàndia, amb un dels estudiants. Sí, amb el rei de Noruega. És la terra de Copenhague, per aquesta part la fa... I ara el territori conegut també potser en aquesta època era... De fet, van a buscar el pas de Tule, diu. Està clar. El pas del nord-oest, el pas del nord-oest. Bueno, 3/4 del mateix. Aquí està repintat, que és bastant clar, que hi ha un fotut aquí, una repintada a sobre, maca. Segueix. Amèrica del Sud, Amèrica Central, tota la part del Brasil. Fixeu-vos que és el 1580, Però una pregunta, dius que aquests mapes són fets en aquest any que dius, no? Hi ha l'Anti Felip darrere. Com és que... No entenc com... O sigui, tu vols dir que no van pintar el cim de mapes que eren... O sigui, els mapes eren correctes fets d'estrangers, no? No, la pregunta és... Quan els van pintar? Repintar? Clar, és això, vull dir, semblen fets... Si són fets en una època de Felip, potser són fets directament així? No. O sigui, són fets bé en època de Felip i posteriorment, no en aquest any, canviats els colors, no? Va. I n'hi ha d'abans de Felip II també pintats. Sí, evidentment, n'hi ha d'abans, de Felip II. Vale, però això volia dir que... Això és el moment que cau en mans d'un censor o que diu, o algú diu, és que això ja no és català, això és... I ho repinta a sobre, és que ja tens aquí. Però trobo que això volia dir que em semblava que hi havia un contrast entre que els previs a Felip no són pintats i els quan hi ha Felip són pintats. No, dic que en Felip allò ja es sistematitza. Val, és simplement més nombre de... I una pregunta al revés. Hi ha mapes d'aquesta època que hi hagi els castells i igual que n'hi ha en senyors grans de l'època? Sí, però us he de dir que he fet estadística d'aquests mapes, jo en tinc comptats uns 24, em sembla que són, i només n'hi ha 2 dels 24 mapes que tenen senyals heràldics castell, lleó, castell, mirant de forma correcta. Tot l'altre, o el lleó està davant, o mira cap a l'altre costat, o surten 2 lleons, o el lleó canvia de color, o que... 2. I estadísticament surten un 10% i poc de senyals heràldics correctament castellans, normatius, i un 89% llarg que no ho són. Aquí passava com el lleó, segur, perquè quan els castellans comencen a pintar els seus territoris i no posen el lleó, és que ja no el consideren ni seu. Fins i tot les borren, ara veurem exemples de com es borren els lleons, perquè no els consideren seus. I les columnes? Sí, les columnes d'Hèrcules són el mateix. Bé, això està claríssim, Aquest és del 1585. Veieu, aquí al Perú, que això ho he fet amb una càmera, però al Perú tenim una bandera catalana tallada perquè acaba el mapa,
Però en canvi aquí està repintat. Per què el repinten aquest? Doncs poder perquè concretament aquest lloc, en aquesta època, o en el moment que l'agafa el company, diu, això ja ha canviat de posició, li fot una retocada. Però inicialment hi havia una senyera. I com és que, o sigui, aquí deixa d'estar pintat, vull dir, la pinten i en canvi els altres no... Bueno, perquè això seguia sent una posició literalment catalana, entenc. Sí, Califòrnia segurament també. O Mèxic. Això és bé. Els territoris van canviant, el Consejo d'Itàlia, ara aquest me lo queda... La unitat de quin llibre hi havia? Estaven actualitzant els mapes sense redibuixar-los a tots de zero, no? Hi ha mapes que es veu clarament que és una censura sistemàtica de tot el mapa, hi ha mapes, que són els caminos, que uns sí i uns no. I l'única explicació que jo li puc donar és això. Que els van posar al dia. Perquè això ho parlo, Perquè els feien servir. No, no els feien servir. Ah, no els feien servir. No, aquells no serveixen per parlar. Eren decoratius. No podria estar en el pla. Aquesta bandera representa algun país? No, tal com està així no. No, o sigui, simplement la pinten per camuflar la No, o per camuflar o per dir ja no és català. Jo ho interpreto. I llavors això està en biblioteques, no està en un vaixell, per exemple. Jo no he comentat Hispanic Society of America. Society of America. Ja, però vull dir, això ara està en la biblioteca, però en el seu temps no els usaven. És decoratiu, saps com ho poden? Els penjaven a les cases dels senyors, dels comtes, dels reis... Eren regals. Clar, perquè si es feia servir, doncs bueno, posaves el dia, però si no el No, però això per navegar no. Jo no sé de navegació, però això per no servir. Sí, quan hi ha aquestes línies es pot navegar amb el sistema d'aquella època. Es fan paral·leles i et dona rums i és el room line que diuen els anglesos. Línia de rums. Perdoneu-me que fugi d'estudi, però estem al 1585. Encara no han passat 100 anys del que el colom arriba. Hi ha un fodiment de poblacions. Sí. Després va haver una ponència en què deia que a Catalunya no hi havia gent i els francesos immigraven cap a Catalunya. No m'estranya, perquè la quantitat de gent que tenen cap allà, ja no per anar-hi, per construir totes aquestes poblacions. És una passada. Quina és? Aquí no hi havia poblacions, aquí abans no hi havia, els indis. Tema de cenas para los días. El millor havia el pueblo. Sí. Bueno, per exemple, mireu, la ciutat de Quito, una bandereta, aquí sobre la ciutat. Més clar que l'aigua. I quina actualització és de la bandera del costat? Aquesta elèctrica de Turquia. No sé, però és evident que ja han intentat passar, és com si haguessin pintat amb aquarel·la, que han intentat esborrar, això és un marronet d'aquests anys, poder, aquesta zona, ja era castellà en aquella època. Ara intentarà esborrar. El mateix. Xile. Un dubte que tinc jo amb aquesta tercera. Aquesta jo he vist en molts mapes amb el Felip II, que són els colors. Quins colors? Els colors del Felip II, del que és la corona, perquè després he vist pintat, és el groc, el blau i el vermell, i un verd també una miqueta pàl·lid. He vist molt... Pel·lícula d'indis. Els colors de... És que no... Aquesta corona... No, és la corona ni de Castella ni de lo que era la corona. O sigui, perquè jo he vist com si prentés... Té la creu dels Habsburg. Hi ha mapes que només tenen la creu dels Habsburg, que és una possessió reial de l'any. Pel·lícula d'Indios. O surt la guerra imperial de Carles I, o ja quan se separa i deixa la part alemana, diguem, a son germà, Felip II, hi ha mapes que només surt la creu de Sant Andreu i avall. Això és una possessió dels Habsburg. Bueno, aquesta expedició del Francis Drake, doncs veieu, hi ha l'11 catalana, és aquesta bandera aquí, a Mèxic, i aquí a Venezuela. Aquí, no tinc enrere, aquí el Francis Drake és molt curiós, perquè tinc 4 versions diferents
les expedicions que fa a Cartagena, Santiago, no sé què, la més antiga surten tots en barres, i les més modernes es veu com han pintat una creu de Sant Jordi sobre les barres. Llavors, ja no dic el Freixes de Dictos català, però sí que els tudors feien servir aquests colors. I com és que de cop i volta els tudors comencen a fer servir aquests colors? Perquè vosaltres sabeu que Enric VIII es va casar amb una Aragó, però és que abans aquesta era enviudada del seu germà gran, que va morir al cap de 2 o 3 mesos de casament de sang. I és quan entren els pals d'Aragó, això ho vaig estar... els pals d'Aragó, entren en els reis d'Anglaterra amb els Tudor. Hi ha tota una iconografia dels vaixells anglesos amb barres. Amb barres. Si això ho barregem amb el que el Jordi ha explicat i amb altres, tenim una clarificació, amb el tema, que això podria ser l'origen, fet servir pels Tudor, de la bandera americana de la companyia inglesa de les Índies. O sigui que les barres americanes tenen un, evidentment, anglès, una iconografia anglesa, i la iconografia anglesa està basada en l'Aragó, que es caça amb el... És que n'hi ha d'abans de la Retarina d'Aragó, n'hi ha d'abans. La companyia d'Índies no, evidentment, jo totes les que he trobat, totes, absolutament totes, estan dins del segle XVI. Que n'hi ha d'abans, doncs m'agradaria, perquè és un tema que estic estudiant i m'agradaria veure-les. Abans vol dir 1495 o 98, no sé quan fa la primera... Perquè els Tudor, de fet, tenen aquella mena de rosa o de flor, i de cop i volta apareixen barres. Hi ha una connexió. Aquest és un irlandès, que veieu que combina pels teclats en castells. Fuma-li perquè hi ha bastants. La ciutat de Mèxic, aquest és fet per un català, el 1596. Aquest és claríssim. Aquest a mi és el que més m'agrada, perquè això és l'Havana, el port de l'Havana, el Morro i la Punta. Un castell és dels catalans i un altre castell és dels castellans, tenen compartides les possessions. Puerto Rico. Els catalans combinen amb aquell d'Esburg. No hi ha castells sellados aquí. Falsificacions. Fixeu-vos, està fet pel mateix autor, la tonalitat no és la mateixa, perquè l'imatge no era... però els mateixos escuts, els mateixos dibuixos, el mateix no sé què, amb el que no està falsificat, tot és català i hi ha al·lusions en fons daurat. Quan anem a la versió, diguem, els lleons no interessen, els castellans fent censura contra el lleó. És una mica el que us explicava abans. Escussons, banderes repintades... I fixeu-vos que, teòricament, aquest és el 1600 i aquest és el 1585. O sigui, aquest es va fer després, però aquest el va enganxar un censor i aquest no. Però ha deixat una senyera aquí. Sí, perquè és el que us deia abans, aquest seria la titularitat. Però si fas censura no deixaria res, no? Dic jo. Depèn. Si posats esperats a treure-ho, treus tot, no deixa res. Però ara plantegem-ho d'una altra manera. Però no tant censura com actualitzar, no? Podria ser, però al fi i al cap és una censura, és un canvi de l'original. Què hi havia aquí originalment? Sigui quin sigui el motiu. Què hi havia? No, ja no. Doncs ja està. El motiu del per què podem donar-hi moltes voltes, jo intento donar-hi explicació, però no és la part important. Si els catalans no hi haguéssim anat, no hi seria això. Però per tant és que tapen el lleó. Home, ara hi haurà uns espectaculars. Clar, tu treus un senyal heràldic que significa alguna cosa, però pintar uns colors que no signifiquen res. Bueno, és que si jo aquí m'he de dedicar a pintar uns castells i uns lleons, o bé se sapiga què, el dius garro el mapa, doncs mira, ja no és català, ja. No ho sé. Sí, però de sí són els colors de Felipe II, i ja està tot arreglat. No, això d'Espanya, ho acaba de dir aquest noi. Aquesta no l'he vist. I com és que també modifiquen el signe de Portugal? No és castellà. Aquí, Portugal, Catalunya, València, estan tots sota ja Felip II. Com no és castellà, escolta tu. Però fixa't que les vores, sí que són senyals castellans, no les han tocat pas les vores de l'escut.
més exemples, Fixeu-vos, Nàpols, això també passa al Mediterrani, Nàpols la fan verda. Mira. Més senyals on la preponderància del senyal català al davant. Mira. Era Magallanes, l'estat de Magallanes, el riu de la Plata, Argentina, Xile. Si tires, més, i pinten un vaixell, i el vaixell va amb una creu d'escut i una bandera catalana. Tres coses del mateix, fixeu-vos que aquí combina el portuguès des d'aquell que són els ciutadans. Aquí surten dos vaixells, arriba una... Aquella bandera de l'altre vaixell del darrere. És catalana, en aquella època no existia l'espanyola. L'espanyola és del 1795. El 1614, ja us he dit que la bandera catalana tenia una barra, dues barres, tres barres, quatre barres, és un clar exemple d'una bandera catalana d'una barra. Tothom ja sabia que això era català. I a més hi ha la creu de... Sí, hi ha la creu del Salzburg amb colors grocs i vermells. Que jo penso que això no és trivial, tampoc, però bé. Hauria d'haver més... Aquí, mira. Aquí va sortir les columnes, amb les fotocòpies de les... No. Es veu. Això no està retocat, no és que ho hagi d'interior. Fixeu-vos, aquí 8 lleons fora, no interessa. Aquí 7 escussons portuguesos, que no tenen aquí. Esborrem. 6, una bandera, que en vals. Esborrem. Diu 5, les columnes vèrtebres. Però fixeu-vos que aquí darrere hi ha dues columnes, o sigui, el senyal de les columnes gregues tampoc el considera cert. Fora. 4. No es veu que hi és fora. Però està empastifat. Segurament, o no. 3. Groc, vermell, groc, vermell, groc, vermell, groc. Roig. 2. Aquesta d'aquí dalt. Bueno, no sé. Havia tingut el pot de tinta. I la 1, esborrem. Fixeu-vos que els castells no els toquen, Toquen el de mig. Què té censura castellana? Sí, no les consideren seves les columnes. És l'únic que censura els castells. Més exemples del mateix, Fixeu-vos que s'entreveu el lleó, veiem com corren els lleó. No es veu que hi ha sota, i aquí hem fet un retorn. Aquesta. La pinta. És que mireu bé del nord. I aquests dos senyals heràldics s'han intentat justificar com si fossin un altre... No, diuen que són sobre un temps de segon. Per què s'han de justificar? Que s'han de justificar som nosaltres que hem de dir que la història és així. No, però vull dir, ells, quan ells... Clar, és... O sigui, clar, si per exemple un nombre de l'època deia i això... Dieu, ells. Ells què? Si això ho va fer un portuguès. Jo soc un castellà i... Jo què sé, doncs devia ser així, ja està, és que no tinc per donar explicacions. Si l'història és la que és, ho han fet tots els castellans, per què tinc que dir? Bueno, se parece la catalana, però no és. Ja està, explicat. És que jo no m'he de justificar, jo soc castellà i escric la història castellana, jo m'he de justificar. Si la història és així, ets tu que has de provar que això és mentida, en tot cas. I més si ho proves perquè et diré que ets un incompetent. Però més enllà d'això segur que hi havia algun argument. És a dir, no podien estar tot el dia amb aquest discurset. Més enllà d'això devien tenir alguna cosa. Miren els fets de favor, com que estan escrits, s'ha retocat els fets, no s'han de El dret de conquesta, ja està. Escolta, els castellans mai es prendran la pastilla vermella de Matrix, perquè ells tot el dia mengen la blava i és la seva història. Enteneu? És aquell, el poli aquest de les vides fosques que et fica els dits, és el seu. Som nosaltres que hem de prendre la pastilla. Correcte? I aquí estem fent una sobredosi de pastilla vermella. És que això és així.
aneu i expliqueu a algú, trobareu amics que de molt bona fe diran això són xorrades, i vosaltres direu que no ho he vist, preu el millor, i jo dic veureu, i només tindreu Juanó, la veu cagat. No són aquestes! És que això més clar que l'aigua, la meva, podem discutir, però... Tira. Bueno, més, aquesta té trampa, perquè evidentment el mapa està en blanc i negre, però tinc una versió en color amb mala qualitat, s'hauria de comprar, on les banderes catalanes tenen aquest color. És gris. Són aquesta d'aquí i aquesta. I això són castells amb borrat que hi havia a l'altre quadrat. Aquestes mares de Déu que surten en aquests mapes no seran la Mercè, la Montserrat... La Immaculada Concepción, patrona de Catalunya. No, hi ha documents sobre la Immaculada Concepció que la defensem nosaltres. Sí, jo t'ho havia fixat, és veritat. Menys, un altre ja el versió. Tira. Aquest. Ahir, en els de notícies migdia, vaig tenir una inspiració. No tant se'n digueu de què van altres notícies, però estava amb l'ordinador repassant la conferència i dic, hòstia, podem afegir una? I aquesta imatge no la tenia catalogada. O sigui, si jo tinc una imatge i no la tinc catalogada, això sí que és Matrix. D'on està aquesta? No ho sé, l'he trobat per internet, veieu? I com ho hem de justificar tot, i escolta, i poso en anglès, fem-ho en anglès, perquè en castellà o en català no, en anglès. Tortuga Island Map. Comentes, no sé què, tal. Pum, em vaig al Google Imatges i quan passo 4 pantallassos, dic, oh! Aquesta jo la tinc, i pico. I aquesta està, ojo, Museo Naval de Madrid, Ministerio de Defensa de España, arxivo no sé què, i fins i tot es poso l'adreça al banc. I dic, catalogada. Li faig doble clic, aviam si és la millor qualitat de la que tenia. Sí, millor qualitat. Demà no hi serà. El bo d'aquesta no és això és l'anècdota, ara veu. I llavors estic, Isla Tortuga, los pirates del Caribe, i què va passar a l'Isla Tortuga? Fins al 1629, sota domini espanyol. Del 1630 al 65, sota domini francès. Del 1665 al 97, els espanyols recuperen l'illa. Després venen els francesos, els anglesos, aquests la van passar. Pirates i tot. És bo. Qui en cataloguen els espanyols aquest mapa? 1645. Està tallat de dalt, no es veu bé? És 1645. No s'ha del temps, deixem-ho explicar. Listos! No vull explicar. El virus de la FAE. Qui de vosaltres ha tocat l'ordinador? Tenim un infiltrat. Escolteu, cada un. Llavors estic un des del 1645, sota domini francès. I miro la bandera, que ja l'havia vist, és aquesta ampliació. Els francesos fan servir aquesta bandera. Està obertament, saps què vull dir? Poder sí. No ho havia vist mai. Ampliem un altre tros del mapa, que aquí hi ha un text, que posa aquí, què posa? Hòstia, i al final de Maya, de l'any 1694. Aviam, si està fet el 1645, per què posen una llegenda de l'any 1694? Falsificació de la història. No! Si aquí estaven els espanyols, algú podria interpretar que això és una bandera espanyola. Catalana. Si li canvio la data sota domini francès, no se sap. Veieu? Això sí que és censura fresca. Sembla un 5, El títol de l'any és el catàleg que està enviat l'any. En el document hi ha l'any real. Però vaja, jo un 5 no hi veig, jo veig un 9, clar. Si fos un 5 tindria sentit. 1640-1659 és aquesta època que Catalunya intenta ser independent. 40-59. Tant si és el 1654 com el 1694 està sota domini espanyol, els 2 anys. Jo que us vull dir... El 94 no. Sí.
Sí, el 94 Sí. Sí. Torna a Però el 54 Aleshores no entenc també. no. És textual. El 54 és francès. No entenc. És textual. Totes les comunitats estan sota domini espanyol. No, una francesa i l'altra espanyola. Perquè la bandera no és castellana. Sí, però seria de És l'espanyol. una bandera espanyola, que no espanyola. Sí. Tornem a començar. O sigui que els pirates eren catalans. Pots tornar-ho a explicar? Pots tornar-ho a explicar una mica? Pots tornar-ho a explicar a poc a poc? Teòricament, un mapa fet, quan d'un territori espanyol, bé, està aquí sí, sota domini espanyol, té una bandera espanyola, diguem espanyola hispànica d'Espanya, de les Espanyes antigues. Si jo li canvio la data i li dic que està fet això en domini francès, que aquest està fet sota domini francès, per què dibuixes una bandera que els francesos mai no havien tingut? Aquí hi hauria d'haver unes flors de lis, no?, per exemple. Hi ha el període de la guerra dels segadors o de la independència que correspon una mica amb aquest període i que hi ha una inundació a França. Sí, però també us dic una cosa, és la primera vegada que veig que els francesos fan servir aquesta bandera. Perquè a mi em va trencar els esquemes. N'hi ha moltes més, aquesta també és catalana i aquesta... Sí, però no es veu. Hem triat i no es veu. Però vols dir, és que tu has dit 1694, però el domini francès... És Vols dir 54 potser, no? O no? No, és del 1630 al 65, després el recuperen els espanyols una altra vegada. Per tant, aquest mapa és fet en domini espanyol. Val. Això té una bandera catalana. Però així és que diu el Ministeri de Defensa que no et quadra, és que no entenc... No he parlat amb el Ministeri de Defensa. Aquí l'únic que tenim és un mapa datat oficialment el 1645, que no és el 1645. Això segur. Però qui diu que és el del 1645? No, vull dir que d'on has tret el número... Paco Pérez! No, però d'on has tret el número 1645? Surt a la pàgina web, no, a dalt l'he posat jo, a la pàgina web, quan te'l cataloguen diuen 1645. Ara, això volia dir, ja està. Museu Naval de Madrid, són aquests, els de sí. Bueno, no ens entretinguem en això, que queden dues presentacions i jo penso que esteu cansats. Has mirat a la sala de les batalles de l'Escorial? I tinc d'anar molt. Les senyores que... Hi ha la de l'Orihuela, que és la de la conquesta de Granada, que tots són banderes catalanes, menys les dues que estan al costat de la reina, que hi ha un tio al costat i l'altre, que és la bandera de Castilla i León. Que tots són catalanes, tots! I jo no interrompo una cosa. Bueno, el que havíem parlat, ara ja no són mapes, ara són gravats, còdics, no sé què, patatim, patatam. Lleons i pels catalans, això és la carta de Colom, la que és un best-seller, la que es tradueix una pila d'idiomes, la que tot es posa fins a la versió 22, Colom, amena, Colom, i a la 23 que està fet en castellà ja posa Colom. Era per estalviar tinta, el Paco Gonzalo. Un segon. Aquella bandera catalana en posició francesa podria ser quan la Generalitat es vol independitzar una miqueta i va parlar amb els francesos, amb els reis francesos, podria ser. I per això França diu, si els catalans venen a mi, poso la bandera catalana com si fos bé res. Però no és el 54. Aquí l'important és que no està fet en l'any que diuen ells que està fet. Està fet en un altre any. Una expedició a les costes de Venezuela, la Verge. Quina és? Aquest és Pizarro. Quina manera és? Guadalupe? No és Pizarro, això. Això és un alemany que es deia Nicolás Sederman, amb una tropa de, ho diu literalment, 23 soldats espanyols i de 24 miners del poble. Doncs, com si fora Pizarro a la web oficial d'Extremadura. A P4. Aquí diu que el comandant és el que és i... Com va? Aquest és el Cortés. Seria interessant esbrinar quina manera és una
Escolteu, oi que m'agradaria saber-ho? Hi ha algun aquí predestinat a estudiar això. Ho sé, tenim unes pastilles grogues que són una meravella. A mi se m'escapa, jo si tinc, és que no tinc abast. El Cortés, amb unes banderes grogues i vermelles, no són castells i llocs. El retoc posterior de la còpia, del segle XVII, ja és una bandera vermella, ja no interessa. El còdex que hi ha a Remensis, aquest és el conquistador espanyol Núñez Beltrán de Guzmán, de Guadalajara, que era un assassí. Aquest tenia una mica d'or i tenia orelles, matava gent en un figueró. Diu, del regne de Castella, diu el text, durant l'expedició del territori que després s'anomenarà Nova Galícia. Aquest el van matar a Garrotemil quan va arribar a Espanya el van. Quina bandera porta? Ni en català ens dolents. Sí, som humans, no tots eren bons, n'hi havia molt cabrons sobretot. Mira. I el bo és que aquests dibuixos els fa un índio, un indígena. Si tires enrere, allò el cavall, però un indígena ajuda a fer els dibuixos de tot el text del monjo que l'escriu. Què veu l'indígena? La bandera. Pariatre, assassí, violador, tot el que vulguis, ho tenia tot. Era el Freddy Krueger català, era una bèstia. Sí, home, li agradava més a l'or que tot el... Ho feien tots, conquistadors, això de... No, ho feien tots, ho feien tots. Hi havia patent de cosa, no? Sí, però clar, també hi havia justícia. Hi havia un límit. Clar, però és que aquest arribava a un poble, havia una mica d'or i matava tot el poble. Dius, home, t'estàs passant un poco, no? És com la Generalitat ara, ja de tot. He de pensar que molts d'aquests feien un contracte i es tenien part dels beneficis. No anaven allà a veure els jocs i els... Els escenaris, xoriços, o sou, allà... Sí. Bárcenas. Va, és igual. La còpia posterior. Ja han esborrat els pals, bandera vermella. No és Bárcenas, és PP, cuidado. Un altre, aquest 9 barres que he pintat jo, si compteu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i està amb un farnó d'aquells. Això és una vela, que té el seu màstil, les cordes, això és una bandera, veieu que no lliga enlloc. Conquista. Los pizarros luchando las guerras civiles. Pues la ciutat de Cusco ple de banderes, els cavallers ple de barres. Mireu-ho. Aquest és un mapa, aquí surt un vaixell i la bandereta. Si li tires el següent, això és l'ampliació. Això és l'ampliació d'una bandera catalana, d'un pal. Mira, aquest està més clar, han intentat pintar de vermell, però una bandera amb barres. Códex Durán, espías de Montezuma observan las naves de Grijalva. Vasco Núñez de Balboa. En els índios, com n'hi ha algun que no li agrada a les dones i tenen relacions entre els homes, pecado, i els deixen als gossos i facin el que vulguin. La bandera que porta aquí a l'esquena és una bandera catalana. Aquest és un altre tema. Quan anaven a la guerra, els soldats duien els colors de les banderes dels seus senyors. Per exemple, això amb els traixos alemanys seria daurat i negre, amb els espanyols seria vermell, correcte? Cadascú tenia els seus colors de forma d'identificar-se en batalla. Com els clubs de futbol. Igual. Francisco de Torres lluitant amb Cristòfor Colom. Cristòfor Colom, Francisco de Torres. I per què es van barallar aquí? Es van barallar per un tema... És en aquell viatge que es queden a l'illa de Jamaica, és el viatge de l'eclipse i tot el mundial. No, 3 quarts del mateix, el codi s'acaba. Tira.
Aquest és el que més m'agrada. L'indi celebrar les victòries sobre els espanyols coneixent les seves banderes i les que s'han agafat els conquistadors. Això és el corteig, això és la noche tràgica, aquella famosa. Quan ampliem aquest tros, fixeu-vos que és del segle XVII, un tros de cavall, un tio desquartissat, una cama, un braç, un altre tio desquartissat, aquí tenen carn per menjar, els han agafat les banderes, que són catalanes. Cortés, a tot arreu li diuen Fernando. Menys els castellans que li diuen Hernando. El seu escut heràldic, quatre vegades, no m'estendré, quina tradició és aquella. 3/4 del mateix, altres imatges, tots estan en museus, i Fernando, tira. La neta de Cortés es fa monja, com és noble, i posa el seu escut heràldic, toma, bandera catalana al centre, a l'escut català. Però en canvi te'n vas a Extremadura i al centre ja no hi és. Tira. Bueno, aquest m'agrada molt perquè... Sí, és clar, però clar que és. Què torneu? Bueno, aquí tenim una bandera catalana. La nau de Colom, pintada per un holandès. Tots són banderes catalanes, La nau de Colom. Això està fet el 1628. Un holandès que en aquella època era neutral. De fet, lluitava ja contra els espanyols, des de feia molts anys. És a dir, que li fos castellà o li fos català se li enfumia. Però ell sabia que el Colom volia aquesta bandera. Però potser aquesta era la senyera que hi havia a Amèrica catalana, aquesta bandera catalana. Què vols dir si la bandera catalana? Perquè les que s'han trobat, jo he vist que les que s'han trobat allà són de 6, 7, 8 barres de grogues i de penyes. Bueno, sí, és que ja us he dit que era tot número fixe. Això que potser el lloc on era la bandera que realment estava en aquells moments a Amèrica. Segur, segur. La bandera de 4 barres és de la Renaixença. Sí, sí. I de Pere. De Pere IV. Amb els escuts és una altra cosa, els escuts, Que això sembla un tuit. Podria ser, sí. No ho havia arribat a pensar, però... Si tires el següent, em sembla que hi ha una mica de text. Però seria un bon format cap a Barcelona. Podria ser. Però clar, l'escrit del 1628 ja ha de ser alegòric. Perdona, amb Montjuïc o Begur. Si això és l'entrada al Port de Pau, serà d'allà segur. Amb el castell de dalt es veu. Estem acabant el temps. El veus, el castell de dalt? Estem acabant el temps. Sí, n'hi ha situació. Tira. Més, Cortés, més banderes, els vaixells. A Mèxic, la conquesta de Mèxic, veieu? Les tropes que van a conquistar. Bueno, aquesta és l'expedició famosa del Cardona. Aquí hi ha una sèrie de vaixells i quan els amplio han marcat la creu. És evidentment, tres barres. Si jo marco una creu, quan es veu un petitet, tira enrere. Què veiem això? Què és una creu? Però ha hagut una intenció de marcar. Endavant. L'última. Estic esgotant? Una mica sí, però no. Demà en febrer. No. Sí, van sortir coses. Has estat a la Biblioteca del Congrés d'Amèrica, als Estats Units? No. Internet, això sí que està internet. Som d'internet. Llavors, com es diu, la conferència es diu per Amèrica i el món, doncs anem a mirar això en cosa una. Per la Mediterrània, aquests els tenim més que superables. València, Barcelona, Mallorca...
Trípoli, Oran, Sicília, Sardenya, evidentment les Illes, mig mapa dels otomans, mig mapa dels catalans. Mira Sardenya, que m'ha quedat. Mediterrani, ho tenim superat. Un intent d'esborrament, intenten esborrar els pobles catalans, Fixeu-vos que la Sant Jordi està perfecta. Però aquí, la bandera de València... Es veu, Mira. Les possessions catalanes al Mediterrani. Amb lleons, no hi ha un castell, fixeu-vos el detall, Mireu. Aquesta bandera d'ahir, on indica? València. València, arriba a la punta del pal. És que en el cas de València hi he donat moltes voltes, però és un clar exemple de com una ciutat, que està representada a vegades amb la franja blava i a vegades no, el 50%, acaba imposant la seva bandera a tot el territori o a tot el regne. Ara, actualment. És com si la bandera de Catalunya actualment fos la Creu de Sant Jordi amb els 4 pals. Això té una dada. Sevilla. Això és Sevilla, sí. Bandera catalana a Sevilla. Podríem fer una xerrada de les banderes catalanes a Andalusia. Sí. Màlaga, Almeria, penseu en roquetes de mar, roquetes de mar... Castell de Ferro, i el poble és un castell de ferro, tal qual. Més exemples, València, Barcelona... Del continent africà, és m'agrada més. Aquí tenim una bandera, que l'ampliació és aquesta i no és portuguesa. Això ja està bastant a prop, diguem-ne que seria el contrari. Tireu. Tenim una expedició el 1492, fet el 1492, fet per un alemany, el Martin de Heim aquest, de l'expedició que fan els portuguesos quan passen al port de Bona Esperança. Hi van 2 naus. La segona nau va comandada per un tal Infante Joao, que els portuguesos no saben qui és, però va amb una bandera catalana aquí. Don Cristòfor Colom, Infante Joao. Tira, havia viatjat per tots els mars del món, i per molt grec. Aquest és el mapa del Campino, Sevilla. València, Barcelona. Gran Canària. La península, tira, estem parlant d'Àfrica. Illa de la Palma. Aquí. Se'n recordeu de Guinea i Nova Guinea? Doncs mireu Guinea. Té una bandera catalana que l'han adulterat com totes aquestes del continent americà. Tot això s'ho ensenyen els portuguesos, tot, menys aquesta d'aquí. Circumval·lar el món. El Magallanes, tornant, en el viatge de tornada, això està fet per un francès, si ampliem la imatge a la següent, veurem que la nau va amb una bandera catalana. Clar, perquè el canós. Si ampliem això, no sé si està ampliat a la següent. Sí, veieu, la bandera que duen. Cal dir també que d'aquest mapa hi ha moltes versions, moltes, podrien 50 o 60, i només en 3 o 4 van amb la bandera catalana, els altres van amb altres coses. No és significatiu. Aquest està extret en llibre, són les naus, la nau Victòria, i fixeu-vos que van en pals, amb la bandera espanyola que havíem vist, no pot ser una altra cosa. Aquest és el mapa del Pere Murillo, hi ha 2 versions del 1744. Si ampliem això, no, tira enrere, sisplau. Veiem que aquí hi ha 4 pals amb una creu de Sant Andreu i que la banderola llaca, 3 quarts del mateix i tota ratllada. Aquesta nau és aquesta. Si passem al següent, aquesta nau, si tires enrere, aquesta és una nau castellana. Tira endavant. Sant Francesc Xavier ho posa... Però fixa't que ratlla la bandera, A la versió següent, del 1774, 30 anys més quart, la versió en color, doncs encara manté les 4 barres. I el ratllat de la bandera.
Això és les naus que es conserven a Algeciras, al port de Cádiz, això és la Victòria, i això és la Victòria que es va reconstruir al port de Sant Julián, a la Patagònia Argentina. Mireu quines banderes porta, i un lleó. Ells eren els manuscritos antiguos que tenien. I pel continent asiàtic. Nova Guinea. Si teníem una Guinea catalana, podríem tenir una Nova Guinea, Amsterdam, Nova Amsterdam. Veieu? Catalanes i castells. Passa. Catalana. Passa. Un vaixell, No tinc l'imatge bona, això s'hauria de comprar totes les dades. Això és bandera catalana i no es veu que hi ha aquí. Podria ser una flor de lis, no és un castell. Doncs això és el Mediterrani, Etiòpia, no, és l'Índic, això. L'Índic. Una altra vegada, una combinació, Nova Guinea. Fuma. Bueno, aquí tenim dos, tenim catalana, amb àguila imperial. Bandera de Sicília. Digue'm? De Sicília era l'altra. No, Nova Guinea. Aquesta d'aquí. Això? Sí. Bueno, el regne civil, correcte, de Sicília. Això és la línia de Tordesillas. Aquesta part és espanyola, aquesta part és portuguesa. Per tant, aquesta part hi ha banderes que es diuen espanyoles, que són catalanes. La línia de Tordesillas perllongada 180 graus. I l'altra, la que està al costat, que és un castell? Sí, això és un castell, aquí no hi ha. Vale. Quina? Àguiles imperials amb els catalans. El mateix autor, anys més tard, àguiles imperials amb flors de lis. Àguiles imperials pels catalans. I aquest és el famós, que això ho diria amb el millor Manel, del Villalobos, que evidentment aquí hi ha uns escuts, l'expedició del Villalobos, que va fer una part del Pacífic. Fixeu-vos en quines banderes van, no hi apareix el castell. I no veig que estigui esborrat, perquè aquest to que fan difuminat també el fan amb aquest i no han esborrat pas el castell. Aquests escuts que... Sota el mapa estic en català, saps? Això és el 43, el 47 i el mapa que ha sortit fa molt massa anys. I fins aquí, aquest és un tema que tinc menys treballat, evidentment m'he centrat més en Amèrica, però ja aniran sortint coses. I fins aquí. De Córdoba, el senyor antic de Córdoba. Tindria que buscar el llapis, però un llapis podríem mirar, però vaja, són... No vol veure mapes d'Andalusia amb la bandera catalana. Jo us dic jo que està a Màlaga, Cádiz, a Sevilla, Almeria, tota aquella zona. Sobretot la part occidental, la part oriental. La patrona de Cádiz va ser, la patrona de Santa Maria va ser, la patrona de Sant Lucas de Barragán va ser, la patrona de Sant Fernando va ser, i he fet la migria, vaig tu. En el Cetil, no entra, va dir a l'altre de la Guinea I banderes catalanes repintades de verd per a que semblen andaluses? La línia d'Andalusia? Sí, n'he vist algunes, diuen l'origen de la bandera d'Andalusia, jo ho he estat mirant, però jo no he interpretat que fos una catalana. Quantes barres? Sempre dues. Dues verdes? Mai he vist banderes amb color verd. Amb barres verdes. És que hi ha un quadre d'Alejo Fernández Sevilla que pinta Colón, Vespuccio i de la cosa. Hi ha uns baixes baix i hi ha una quadribarrada. Sí, ja sé que vols dir. Això em preguntava si... No ho tinc aclarit. Si és una repintada... Calleu. Mira, tinc una pregunta, que són tres preguntes. Una, si s'ha investigat a fons la tècnica, o sigui, la cartografia, hi havia una escola darrere, hi havia uns tècnics i uns professionals. O sigui,
A veure si ho sé explicar bé. O sigui, si s'ha investigat a fons aquesta tècnica pictòrica i d'alineació, les tintes que s'utilitzaven, etc. Això una, i la segona pregunta ve, tots aquests mapes tan ben fets, clar, a part de ser bons professionals, suposo que hi havia esbossos abans, perquè clar, són molt nets, no hi ha tatxadures, no hi ha errors, aleshores potser també intentar trobar aquests esbossos previs o del mateix mapa croquis que hi pogués haver, pregunto. L'altre, un cop es detecta, és a dir, un primer mapa i un segon mapa, siguin les dates un anterior que l'altre, perquè això ja has dit que no se sap el sensor quina va trobar. Un cop es detecta aquest canvi, o sigui, amb quina tècnica, clar, si tens un color groc i vermell i després li poses un negre, aquí hi ha una tinta, hi ha una tècnica que usurpa una altra. I clar, i la tercera pregunta és si hi ha un mètode científic que, igual que es fa amb les pintures per datar i el carboni i tot això, si hi ha una tècnica per veure, o sigui, un cop detectes la taca negra sobre el fons groc, doncs de destapar aquesta taca negra perquè té uns anys més i hi ha hagut una tècnica pictòrica per damunt d'aquella tècnica inicial. Aleshores això s'ha de poder esbrinar igual que s'esbrina la pintura. Això es podria fer si Catalunya tingués un estat, un Ministeri de Cultura que es dediqués a invertir uns diners en això. Com no som un estat i tenim la història d'uns altres, aquells altres són els que deixen que s'investiga i que no s'investiga i nosaltres fem el que podem. Desconec si hi ha estudis. Però ha de ser tan fàcil, o sigui, quan a la Mona Lisa aquell fons negre van treure el fons negre i van veure sota el fons no sé què, doncs ha de ser tan fàcil. S'hi van gastar. D'aquí no podem gastar. La majoria d'aquests mapes estan en propietats de museus. Com treure la taca negra i veure què hi ha sota, vull dir, no ha de ser tan... Més els hi demanava per fer això. Si demanar-se amb no tenen cap interès. Ja m'apareu el Sánchez, que jo li vaig fer una fotocòpia a l'Enric. I a l'original les columnes no es veuen. I al fer una fotocòpia, en la fotocòpia sí que es veien perquè el carbó fa un relleu. Sí, això és una casualitat, però ell va poder veure les columnes que en l'original no es veuen. Això com a estat es O demana sigui, un país... normalment com més científic sigui, més... les proves més clares seran. Seria fantàstic, però... Un incís que volia fer és que em sembla que hi ha l'argumentació sobre si les banderes són catalanes, que hi ha gent que fa al revés. Com que totes les possessions aquestes no eren catalanes, per tant les banderes no són catalanes. Clar, i també, bueno, sí, i dins de 300 anys, perquè estarem discutint si els lleidatans alguna vegada van ser catalans. Escolta, és que... Sí. Però és l'argumentació al revés. L'argumentació és al revés. Hi ha que fer-la al revés. Són banderes castellano-lleoneses? No. Doncs tu que ets tan llest i tan intel·ligent i saps que els catalans no van existir mai, digue'm què són. S'ha acabat. Importa? No ho saps? Doncs mira, jo dic que és això. Tu no estàs d'acord? Doncs digue'm alguna cosa que tingui una mica de sentit. Com no m'ho dius, per qui m'entra i per qui em surt. Hi ha que dir el mateixos que ells. El valencià ja no és català, doncs l'andalús ja no és castellà. I hem de pensar igual que ells. I l'uruguayo no és castellà tampoc, i ens quedem tan tranquils. Bueno, por eso solo se habla castellano en Castilla. El valenciano es castellano, no es la misma lengua, hombre, que no me estás diciendo. Y te quedas tan tranquilo. ¿Pero qué dices, loco? ¿Pero qué dices? ¿Por qué el valenciano no es catalán? Y l'andorrà tampoc, i pues tú tampoco. Ya está. Mira, és que no hem de donar explicacions. No, ells todavía estan i pots fer dues coses. O li dones un bolet, ¿vale? I dius, mira, nen, no m'atabalis o... Mira, t'intentaré convèncer. No el convenceràs mai. Perquè va en un sentit mental, polític, de dir, no vau existir mai. Desgraciats. Ja està. No ens preocupem. Jo volia dir el mateix, en el sentit... D'allà, perquè d'aquí 5 minuts hem de començar. En Ah. tot cas, acabeu de discutir aquí fora, sisplau. El dinar, la que feu a l'hora del dinar, que a ell li encanta, doncs ja... Però es pot parlar...